La moció presentada por el Grup Municipal Candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu, moció de rebuig a l'EFEC als centres educatius Eduquem en una economia crítica i plural. Molt bé. Senyor Jiménez. Sí, des del Grup Municipal Poble Actiu donem suport al manifest de la Plataforma per una educació en economia crítica, Eduquem en una economia crítica i plural, i presentem aquesta moció arrel del suport a aquest manifest. Eduquem en una economia crítica i plural, fora l'EFEC dels centres educatius. L'any 2013 el Departament d'Ensenyament va signar un conveni de col·laboració per posar en marxa un partenariat públic-privat, Generalitat de Catalunya, Institut d'Estudis Financers i BBVA, CaixaBank, Banc Sabadell, Santander, amb el suport del Col·legi d'Economistes de Catalunya i la European Financial Planning Association, i fer arribar de forma gratuïta l'educació financera a tots els centres educatius. Aquest conveni es diu EFEC, Educació Financera a les Escoles de Catalunya, i compta amb una borsa de voluntaris, treballadors i treballadores de bancs i caixes, ara de banca, jubilats, entre d'altres, que ofereixen un curs sobre la gestió dels pressupostos personals, la planificació financera i l'estalvi a llarg termini i com endeutar-se amb seny en productes de crèdit. Aquest programa, que ha tingut molta difusió per part dels mitjans de comunicació i del Departament d'Ensenyament, és presentat com una oportunitat perquè l'alumnat conegui els termes més comuns sobre finances i consum intel·ligent. Enguany, un 25% dels centres escolars de tota Catalunya ja han realitzat aquests cursos i la intenció és fer-los extensius a la resta de centres per tal que quedi consolidat en el currículum i en la pràctica educativa. Però lluny de la propaganda i la retòrica amb què s'ofereixen aquests tallers, les persones que els imparteixen presenten el consum i l'endeutament com a pauta de comportament desitjable i el sistema capitalista com l'únic model econòmic possible, deixant de banda la pluralitat i el pensament crític imprescindible en tot procés educatiu i de desenvolupament personal. El fet que el Departament d'Ensenyament promogui la presència d'aquestes entitats financeres a les aules, algunes d'elles rescatades amb diners públics, legitima el seu relat sobre les causes de la crisi, alliberant-les de tota responsabilitat i culpabilitzant les famílies del sobreendeutament irresponsable. Les entitats, plataformes, associacions i sindicats sotassignants considerem que l'educació sostinguda amb fons públics no es pot alinear amb el discurs de les entitats financeres que han estat un dels elements responsables de la crisi. Per aquest motiu, fem una crida als centres educatius de Catalunya a que no sol·licitin aquesta formació de mans de la banca. Reclamem també al Departament d'Ensenyament que finalitzi el conveni signat amb l'Institut d'Estudis Financers i aposti per un altre tipus d'educació financera i d'aprenentatges més socials. Creiem que les perspectives de l'economia crítica, la solidària, la feminista i l'ecològica haurien de ser integrades en el currículum oficial i ser impartides pel professorat del Departament d'Ensenyament. Per tot això, també ens hem constituït com a plataforma per una educació en economia crítica i hem decidit impulsar la campanya conjunta Eduquem en una economia crítica i plural per denunciar i fer conèixer la realitat d'aquest conveni amb l'objectiu final de fer fora els bancs dels centres educatius. Des d'avui ens posem a caminar i no ens aturarem fins a aconseguir-ho. Avui mateix hi havia una mobilització davant de l'Institut d'Estudis Financers promoguda per aquesta plataforma i amb el lema d'aquest mateix manifest. És veritat que existeix una necessitat d'adquirir capacitats econòmiques i financeres com a autodefensa davant d'un sector que ha abusat del poder i de la confiança, aprofitant el desconeixement de la ciutadania sobre certes qüestions. La crisi econòmica va ser l'origen precisament d'aquest programa, segons els seus impulsors, i la crisi ha estat la que ha evidenciat les males praxis i contractes abusius de les entitats bancàries. Les administracions no han frenat aquestes agressions als usuaris i usuàries de la banca. Només cal recordar les participacions preferents, la sortida a borsa de Bankia, els desnonaments sense alternativa habitacional ni dació en pagament, etc. El programa EFEC suposa un nou premi a qui ha estat el causant principal de la fallida econòmica de milers de famílies i llars, permetent que aquestes empreses privades que han mirat només pels seus interessos i que han estat afavorides amb recursos públics des del Banc Central Europeu per fer viable la seva capitalització, entrin a les escoles públiques per la porta gran. El programa està íntegrament finançat per bancs com la Caixa, Banc Sabadell, BBVA, Banc Santander i l'Institut Català de Finances.
Més del 70% de voluntaris i voluntàries del programa són treballadors o treballadores en actiu de la banca, el 20 o 25 són jubilats o jubilades de la banca i la resta són treballadors aturats i aturades o d'altres organitzacions com el Col·legi d'Economistes. Els voluntaris i voluntàries en actiu que realitzen el programa ho fan en horari laboral i, per tant, com a jornada remunerada. És una tasca més dins de la seva feina? Aquests voluntaris i voluntàries no són neutrals en el seu plantejament, ja que el contingut del programa està orientat a les recomanacions de l'OCDE, com especifica el propi Institut d'Estudis Financers que l'organitza, la qual cosa ja implica una visió concreta i neoliberal de l'economia. El programa presenta el consum i l'endeutament com a pauta de comportament desitjable i el sistema capitalista com l'únic model econòmic possible, deixant de banda la pluralitat i el pensament crític imprescindible en tot procés educatiu i de desenvolupament personal. L'Institut d'Estudis Financers afirma que no hi ha cabuda a la ideologia en aquests programes, però plantejar com a normalitzat la contractació de productes bancaris o el crèdit com a eina per organitzar l'economia familiar vital és en si mateix un plantejament neoliberal de l'economia. Per què no s'inclouen, sinó d'altres conceptes com l'autogestió o les possibilitats que obriria una banca pública? Ells i les voluntàries que han estat o són subjectes directes o indirectes de les males praxis, bé per obediència cega a les ordres dels seus superiors, bé pel propi desconeixement dels productes més complicats, però al cap i a la fi són responsables, aquests voluntaris i voluntàries, de les conseqüències dels seus actes. Aquest programa, per acabar, suposa obrir la porta de les escoles públiques o que rebin fons públics a empreses privades amb interessos concrets i lucratius, bé per netejar la seva imatge, suposa aportar els recursos públics perquè bancs i caixes redimeixin les seves males praxis, millorin la percepció social sobre ells i puguin sumar punts en la seva responsabilitat social corporativa, o bé per transmetre una visió sobre les finances i l'economia amb un clar biaix interessat i amb un enorme conflicte d'interessos. Esquerra Republicana. Nosaltres votarem en contra. Aquest programa permet precisament als alumnes ésser plenament autònoms i crítics, a defensar els consumidors davant dels productes financers, i en aquest programa s'ensenyen també les característiques de les finances socialment responsables. Es pretén capacitar els alumnes i atorgar coneixements respecte a aquest món financer que moltes vegades els dona eines també per enfrontar-s'hi. És un programa que està supervisat plenament per un comitè assessor format per docents escolars, tècnics del Departament d'Ensenyament, formadors del programa, etc. El contingut dels tallers també contempla finances socialment responsables, com he dit abans, i s'ha creat també un grup de treball de finances ètiques. I respecte a la valoració que fan els propis centres, el 84% dels centres opina que aporta molt valor afegit, el 90% opina que ha estat molt positiu pels alumnes, el 80% dels centres valoren els materials amb notable o excel·lent i el 65% dels alumnes posa un notable o excel·lent al programa i el 94% del professorat, el 94%, considera molt important que imparteixi el taller un voluntari del sector financer. Per tant, nosaltres estem en contra del plantejament que es fa en aquesta moció i per tant votarem en contra. Molt bé. Per part del grup socialista? Sí, jo aprofitant que fa 10 anys que es va morir la Marta Mata, faria una cita d'ella, molt relacionada amb això, que deia que un mestre ha de ser suficientment ciutadà per tenir militància política, però ha de ser suficientment mestre per no dir als seus alumnes quina és la seva militància. I també aprofitaria per dir que, en aquest cas, llegint el manifest, l'altre dia el Fernando Sabater parlava de la teoria del pedo, que decía que nos huele siempre mal el pedo ajeno, pero no nos fijamos en el pedo propio. I en aquest sentit, jo crec que, d'alguna manera, en educació hi ha un codi deontològic claríssim, que és que l'alumne l'hem d'ajudar a que elabori el seu propi pensament, però el que no hem de dir què ha de pensar. I no hem de dir-li què ha de pensar en quant a que arribi a una opinió respecte a economies alternatives, ni què ha de pensar respecte a si ell vol ser un neoliberal.
absolutament. Hi ha llibertat de pensament i cadascú pot arribar a les seves pròpies conclusions. Jo el que veig és que hi ha una certa voluntat precisament de fer el que s'està denunciant, però en l'altre sentit. I, per tant, nosaltres no podem votar a favor en aquest sentit. Després, perquè hem consultat els centres que aquí a Hospitalet i hem fet un informe intern que el podem difondre respecte a la valoració que fan els centres i fan, primera diuen que els tallers, hem de recordar que els continguts no els fa les diferents administracions, el Ministeri d'Educació i el Departament d'Educació, i per tant no parlem de continguts, sinó d'activitats. Són activitats que desenvolupen el currículum. Sempre amb un professor a l'aula. I el que ens diuen és que les activitats són molt neutres. És a dir, jo crec que un alumne sí que ha de saber les regles del joc d'una cosa que està present, que és el tema de l'economia financera. L'economia financera ben portada no té per què ser dolenta. Les finances es necessiten, fins i tot cooperatives, els moviments cooperatius. Nosaltres aquí, en canvi, fem una altra proposta d'activitats aquí a l'Hospitalet, que és el de la cultura emprenedora, on es parla de les cooperatives escolars, i allà els hi surt també que una cooperativa, per molt que pot ser del tercer sector, necessita anar a un banc i demanar un crèdit, perquè si no, no funcionem, no? Per tant, l'economia financera en si mateixa no és l'enemic, però, repeteixo, els tallers són absolutament neutres. I jo, per acabar, només diria la reflexió que ens fa un institut, no diré quin, que ens diu: no entenem per què s'ha creat tanta polèmica amb aquest tema. Si moltes persones haguessin tingut més formació en temes econòmics, potser moltes famílies no haurien estat enganyades. Això és el que ho veuen així, no? És una formació molt instrumental, però en cap cas trasllada, com no pot ser d'una altra manera, ni en un sentit ni en un altre, què és el que han de pensar l'alumne, sinó li donen instruments perquè arribi a les seves pròpies conclusions. Per tant, nosaltres votem en contra de la moció. Molt bé. No sé si vol comentar alguna cosa. Sí. Bé, ens agradaria saber en quin acord dels que es proposen al ple en aquesta moció es parla d'acabar amb l'economia a les escoles. Els podem tornar a llegir, si cal. En un d'ells parla de donar suport al manifest, en l'altre parla de reclamar al Departament d'Ensenyament que finalitzi el conveni amb l'Institut d'Estudis Financers, i en el tercer treure aquestes empreses privades i els seus treballadors i treballadores de les escoles. En cap dels tres acords, ni en el quart, que és el trasllat, es parla en cap moment de treure l'economia de les escoles i els centres educatius, que és el que s'ha anat repetint. Aquest conveni té un plantejament, té un fort plantejament polític. Preguntem-nos quins són els agents educatius que fan educació financera, quins són els agents educatius que estem deixant entrar als nostres centres educatius. N'hi ha d'altres, no només els que estan entrant, n'hi ha d'altres. N'hi ha d'altres que podrien formar, segurament, inclús aquests, potser també, a personal propi del departament. Per què estan entrant aquest tipus d'agents com són el que hem dit, aquests voluntaris, treballadors i treballadores, extreballadors i treballadores, aturats i aturades de la banca i jubilats i jubilades de la banca, són els que estan entrant, no són altres els agents que estan entrant a explicar educació financera. I això va al manifest i això anem nosaltres. A intentar que siguin, potser, el personal del departament amb una formació una mica més àmplia, que no la que donguin els treballadors i treballadores de la banca, que probablement estigui esbiaixada, pensem nosaltres, probablement estigui esbiaixada, puguin plantejar educació econòmica als centres educatius. També és interessant veure que el programa EFEC es presenta com una resposta a les necessitats de les escoles de dotar d'habilitats socioeconòmiques a l'alumnat i ofereix suficient ambigüitat en els seus continguts, gairebé discrecionals, a càrrec d'empleats de banca, i també és important saber, potser respon a aquestes respostes que donaven als centres educatius quan se'ls hi pregunta, també resulta força atractiu pels centres educatius la seva gratuïtat, ho paguen les entitats bancàries, i per la visibilitat als mitjans. Bé, per últim, volem deixar clar que durant aquest curs 2015-2016 a l'Hospitalet s'han realitzat un total de 103 tallers d'aquest programa EFEC, en els quals hi han participat 500 alumnes de 9 centres educatius de la ciutat,
tant públics com concertats, i tornem a reiterar i tornem a llegir, si cal, els acords de la moció, que en cap moment nosaltres proposem treure l'economia dels centres educatius de la nostra ciutat. Gràcies. Molt bé, no sé si hi ha alguna intervenció més. En tot cas, ha quedat rebutjada aquesta moció.